Hola, yo soy Felipe Escalada y soy el músico de Tot el que vull. Hola, soc l'Andrea Just i soc la directora de Tot el que vull. Tot el que vull és una peça una mica complexa perquè parla de tot el que vull realment, des de com una petita reflexió sobre aquesta roda en la que entrem amb la societat de voler-ho tot, de voler abarcar tot, i els problemes que ens trobem cada cop que hem de decidir una cosa. I arrel d'aquest tema sorgeixen les vides paral·leles que podríem haver tingut si haguéssim escollit una altra cosa. Es una locura. Aquí pasa de todo en un ratito. Y a mí me encanta que sea como muchas escenas diferentes, que no voy a desvelar nada de la obra, pero el que venga a verla se va a quedar sorprendido desde el primer momento hasta el último. Doncs sorgeix de... Jo sempre ho penso, sorgeix d'una pàgina en blanc. Com que la Bada Badoc em vau demanar fer una coproducció i això, clar, tenia la possibilitat de parlar de moltes coses. I aquesta reflexió de què puc parlar, de què vull parlar. I en realitat volia parlar de moltes coses. Clar, volia parlar de tot. Què ens fa moure'ns així, què ens fa voler arribar tan lluny sempre, com que no ens acomodem a una vida més tranquil·la. A vegades sí, arribem a una edat que volem més tranquil·litat, però en general, en la nostra joventut, és com que anem a tope i volem arribar a tot, i tot són decisions, i sempre hem de decidir. És com, podem pensar una miqueta i no passa res si fem alguna cosa més petit, i no passa res si ens ho prenem més amb calma. I no passa res si la societat va per un costat i nosaltres anem per un altre. El proceso, pues intenso, sobre todo intenso, pero muy interesante para mí. Cada vez que me llama Andrea digo, sí, lo primero, ya tiene un sí, pero luego a ver dónde me meto, porque cada vez que me pongo a hacer algo con ella es un marrón. Y lo guay es que me da libertad casi absoluta de traer juguetes nuevos, aparatos. Yo en realidad soy violista, violinista, y aquí pues me aventuro también a traer percusiones electrónicas y en el proceso pasan muchísimas cosas, pero sobre todo esta libertad de poder investigar. Para mí lo que más me aporta trabajar con esta compañía es la libertad que me deja de crear. Doncs ha sigut molt intens i molt divertit. Perquè, clar, amb la premissa de voler fer-ho tot i d'intentar que tot es mantingués dins de la peça, primer vam treballar la part coreogràfica i després vam parlar, mentrestant anàvem parlant amb el músic i anàvem construint poquet a poquet el que era la peça. I a la segona part ho vam posar tot en comú. En mi caso, no mucho, la verdad, porque yo sigo haciendo... Como estoy aquí en un rinconcito, antes estaba en otro rinconcito, pero ahora me han puesto en este para dejar un poco más de espacio para el público. A mí no me ha afectado mucho, a las bailarinas les ha afectado más, a mí no mucho. En el nostre cas, nosaltres vam acabar la peça, més o menys la vam acabar al febrer, i teníem encara 2 mesos d'assaig per poder netejar-la, per poder treballar-la una miqueta més i estrenar al maig. Clar, això va ser impossible, no es va estrenar, i llavors vam reprogramar-la per l'octubre. Què passa? Que ens vam trobar a l'estiu, si érem 4 ballarines, 2 d'elles embarassades, entre elles jo, i una que viu a Londres, que no ha pogut venir per culpa de Covid, i llavors ens vam quedar només amb una persona de l'elenco original. Després també ens va afectar molt amb la distribució de l'espai. Amb la distribució de l'espai, és una coreografia que volíem que el públic estigués lliure per tot l'espai, i en aquest cas vam haver d'eliminar això i redistribuir tot. Hem afegit també tecnologia, hem afegit 2 escenaris totalment diferents però fixes, i llavors, clar, canvien les escenes, totes les escenes canvien una miqueta. Però la base està allà. També ha sigut molt interessant readaptar-ho, això. Doncs m'enamora que pots fer tot el que vols, realment. Això és el que més m'agrada. Sents com que en l'escenari pots fer-ho tot, pots arribar a fer-ho tot.
el que vulguis. I això m'encanta i crec que ho hem aconseguit aquí i he intentat que també els intèrprets ho sentissin en aquesta, tant ballarines com músic, que ho sentissin en aquesta producció. Existe este punto de nerviosismo, de pequeña dosis de adrenalina que engancha muchísimo y luego repito otra vez, la libertad de poder crear, de poder hacer algo que está en tu cabeza y llevarlo en mi caso, a la música. Penso que són imprescindibles per la cultura i per als petits artistes que igual no tenim accés a teatres més grans i pel públic, per un públic que igual tampoc té accés a teatres més grans i que igual no té la dansa, el teatre i totes les arts escèniques tan a l'abast. Això és com un pont directe per tot el públic. Tienes al público a veces pues, encima, y si hubiéramos podido hacer la pieza como estaba pensada en principio, yo podría tener una persona aquí mirándome los botones que estoy tocando, ¿no? Entonces, esa proximidad con el público la encuentro súper interesante, y como público de este tipo de salas me encanta aprovechar eso también, el poder verle los dedos de los pies a los bailarines. Una vez me comí 10 flanes sin respirar, así gané una apuesta con un amigo, pero creo que no es ese tipo de hazaña la que estamos buscando. No lo sé. Hay muchas. Una hazaña. Qué difícil. La primera crec que parir. Crec que haver sigut mare és una hazaña importante. Pareixes i dius, vale, ara puc aconseguir-ho tot, realment. Però també hi ha moltes altres, o sigui, no sé, agafar un tren o un autobús sola i estar-te 1000 hores per arribar a una ciutat i fer una audició i passar-t'ho genial i conèixer 1000 persones i després tornar a casa. Viajar solo es una cosa que me gusta mucho. No lo he hecho muchísimas veces, pero cuando lo he hecho me ha aportado muchas cosas. Uau! Que ens posem menys filtres, menys barreres, perquè a vegades les barreres ens les posem nosaltres mateixos. I no cal. Crec que primer s'ha de provar. Després ja pots eliminar i pots dir, vale, això no funciona, ho trec, però de bones a primeres no dir que no. Fer vale, venga, va, dir que sí. Provem-ho. En mi caso, creo que lo que yo más estoy valorando ahora es no estancarse, no caer en rutinas y buscar siempre un puntito de incomodidad para seguir buscando nuevos retos, digamos. ¿Qué espero de la vida? Que no deje de sorprenderme, que me siga poniendo retos, aunque en principio parezcan situaciones difíciles, eso, para poder seguir creciendo. Que segueixi com ara. Crec que sigui igual d'intensa i jo crec que superar aquestes barreres que a vegades ens posem, que a vegades són externes, crec que hem de ser molt positius amb totes les coses que ens van passant a la vida i disfrutar-ho. I també saber observar aquestes coses que ens passen i analitzar-les i estar en pau amb el que fa un mateix. Doncs us convido a que vingueu a veure l'espectacle de Tot el que vull. Crec que us ho passareu molt bé, que és molt divertit, té un punt dramàtic, però és un punt fugaç i la resta és molt intens i toquem moltes emocions. Les ballarines són precioses i a més molt fortes i el músic és espectacular, o sigui que val molt la pena. Pues a todo el público de la Badabadoc,
que os acerquéis a ver Tot el que vull, que os lo vais a pasar en grande. Es una obra súper interesante y nosotros la disfrutamos muchísimo. Así que eso dicen que se contagia, ¿no?, al público. Veníos. Virgen